Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Benvinguts al podcast gastronòmic de Time Out. Avui des de l'antiga fàbrica d'Amo, on es celebra Time Out Fest, també, Sí, Com estàs? molt bé, Estàs bé? molt bé. Va, poseu-vos còmodes perquè us regalarem uns minuts que no sabíeu que necessitàveu. Ja que ho fem en públic, m'agradaria que la gent animés quan escoltés els seus plats, ho visqués amb força, feia si no us agrada alguna cosa, que vibri això, ha de ser divertit a partir d'ara. Va, com ja sabeu, des del primer dia tenim i taula amb la Marta Clot, la nostra sommelier, la persona encarregada d'acostar-nos al món del vi des d'una visió terrenal, gràcies a Déu, i sense flipar-se gens, la trobareu a Instagram @la dels vins. Però qui més ha vingut avui, Andrea? Estic molt contenta perquè avui ens acompanya una cantant i compositora que ha decidit passar el diumenge amb nosaltres. Això és força important. Molt. A més de ser compositora i una cantant excel·lent, jo crec que a ella el que li agrada molt és estar damunt dels escenaris compartint les cançons amb la seva gent. Aquesta artista és nascuda, Andreu, atenció, l'any 2000. La gent neix l'any 2000. Recordo que feia l'any 2000 perfectament. En efecte. En sap molt de fer cançons, però jo crec que el que més sap, sobretot, és del contacte amb el públic. Va començar fent covers a Instagram i per mi és de les poques, hi ha poques com ella, que sàpiguen comunicar també per xarxes. Sempre natural i sempre molt pendent de la seva gent. Estic parlant de la Su, sisplau, un fort aplaudiment per ella. Debutava amb 18 anys traient el disc Natural i aquest any ha publicat el seu quart disc, Material Sensible. Entremig de tot això ha sortit als escenaris amb l'Oreja Van Gogh, col·laboracions amb la Pegatina, Carlos Sarnes, Doriano Blaumut, i un any que tenia de descans, que me'n recordo perfectament, va dir, no, ara faré una gira per sales petites, perquè bàsicament no pot estar-se quieta. Té una gira de festivals més llarga que la que té l'Andreu com a assistent. Ella ho farà damunt de l'escenari amb Lo Riu Sona, Amposta, Maró Fest, Avant Fest, Canet Rock, Colella, Calella, Montmeló, en fi. Si veieu algun dia la Su quieta parada, us heu de preocupar. Andreu, tinc una pregunta. Pregunta. Creus que cuina? No. Jo et diré que crec que és una persona, jo he vist el seu Instagram, que es cuida molt i per tant crec que ha començat a aprendre fa poc. Jo crec que bull coses. Ara en parlarem. Jo crec que bull coses. I escalfa coses al microones. Després li deixarem respondre aquesta pregunta. Qui més tenim a taula? Avui també tenim a taula un xef nascut a Barcelona, criat a Cambrils, amb experiència al bulli i ha passat molts anys aprenent i liderant cuines a Tailàndia. És d'aquelles persones que et preguntes si els seus dies també són de 24 hores o ha fet algun pacte amb algú perquè els seus dies durin més i tingui més temps per tot. Parlo d'en Sergi Palacín, sisplau, un fort aplaudiment. Propietari i xef de restaurant Iu, que vol dir tenir gana, és correcte? Hiu, perdona'm, el té a Cambrils fa pinta que és i serà un d'aquells restaurants on la gent de fora farà hores de carretera expressament per anar a menjar-hi. He pogut veure alguna entrevista seva i em dóna la sensació que és un home que el cervell no li para de treballar tota l'estona. És exigent amb el seu equip, però encara més amb ell mateix i que un cop ja ha assolit la perfecció d'un plat i no el pot millorar, ja no li interessa i s'avorreix. Tinc moltes ganes de parlar amb ell i és un tremendo honor tenir-lo avui aquí amb nosaltres. Per tant, fetes les presentacions, si et sembla, comencem la cullerada, va. La Cullerada, un podcast de Time Out cuinat i emplatat per Andrea Gómez i Andreu Jonol. L'Andreu ja està bevent, jo no puc obrir aquesta cervesa fins que tu no responguis a aquest joc que farem ara a continuació d'Estrella d'Am, una mica seguint el joc aquest de Fuck, Marry, Kill, però en versió moment de consum de cervesa. Atenció, perquè et direm 3 noms de famosos, No li deixes l'obridor. No li deixes l'obridor, ja s'ho farà. Obres un bar a mitges. Toma. Hi ha bona relació. Beveu de la mateixa ampolla d'Estrella, vull dir, baves compartides. Salvador Illa, Dulceida, Mira. Julieta. Obro un bar amb la Dulceida Però molt clar, perquè, home, hi ha diners. O sigui, hi ha diners, i hi ha contactes i hi ha amistat, vull dir, un bar amb ella seria molt divertit. Llavors, l'altra que era compositiva,
L'altra positiva és la veu de la mateixa estrella. Amb la Julieta de festa, van de la estrella i no li dono l'obridor al Salvador, que no li convé, jo crec. No li convé. Potser té pinta d'obrir-ho amb la boca. No? No, tampoc. Podria ser. Molt ben respost i molt Sí, fàcil. i molt ràpid, Sí. I molt ràpid. Em pensava que hi hauria algun... Bueno, jo m'he fet pensaments. Bueno, a vegades en el... No? Si fiquen algú del mateix gremi, potser hi ha una mica de... Està bé, compartir baves amb el mateix gremi, suposo. Està bé. Un bar Dulce i de Su tindria... Aquí hi ha negoci, eh? Home, seria molt divertit. No sé quina música sonaria, hi hauria baralles, eh? Sí? Ja. Ella és molt reggaetonera? Jo crec que sí. Que guapo. Pues jo vindria en el restaurant. Segur. Vindria en el restaurant. Com te'l imagines, aquest restaurant? Restaurant, bar... Què seria? Com... I, clar, jo voldria que fos un bar a vins, però ella voldria que fos un bar de cervesa, jo crec. Clar. Cervesa i tapes espanyoles. Pues sembla que no us posaríeu gaire d'acord, potser. Seria complicat, però bueno. Dos ambients. Si hi ha diners. Exacte. Si hi ha diners. Molt bé. Ui, té el nom. Què? Parla, Sergi, Toca el parla. micro. El nom. A veure... Dulçura. Dulçura. No he dit, home, però... El dia és el cervell. Si li pares, tio. Hòstia. Va molt ràpid. Quina enveja, jo encara m'estic despertant, de diumenge. Escolta'm una cosa, a mi m'agrada molt preguntar sempre que ve una celebrity a visitar-nos què has esmorzat avui. I, clar, no ho fem mai diumenge, sempre és entre setmana i llavors no ho fem mai diumenge. Què has esmorzat avui, sense mentides, És que jo faig una cosa i és que no tinc molta gana al matí, llavors no esmorzo. És terrible, sé que és terrible. Això no és cuidar-se, Llavors... Això no és cuidar-se. No és cuidar-se. No, és que no tinc gana al matí, llavors. No tens gana fins a quina hora? Fins les 2 o així no tinc gana. Quina sort. Quina sort, si jo m'he m'aixeco i t'agono. Jo no puc, al matí és impossible. Llavors, el primer que he menjat avui ha sigut un plat de pasta a la bolognesa. Mira. A les 2:30. No està malament. Però si t'aixeques de ressaca, tampoc? Si m'aixeco de ressaca, sí que llavors la guarrada més guarrada que hi hagi era, o sigui, el més guarro, un bollo o alguna cosa així guarríssima, molt greixosa. No? De ressaca ve de gust, això, no? Es cuida. No es cuida. No Sí, al seu Instagram jo veig que es cuida. Si no Jo em esmorza. cuido, però ha d'haver una mica d'equilibri. Jo crec que cuidar-se en excés, o sigui, només cuidar-se és molt avorrit. Ha d'haver una mica de tot, no? Jo em quedo amb aquesta frase, només cuidar-se és molt avorrit. Sí. També tu mires amb el menjar a l'hora de cuidar-te? O sigui, mires què menges, els plats... Sí, soc una persona que menjo bastant equilibrat i bastant bé, en general, i m'agrada molt cuinar, per molt que no ho sembli, vale, Joanola? O sigui... Ah, sí? Sí, m'agrada molt cuinar, moltíssim. No, una cosa és que t'agradi i l'altra és que en sàpigues. I ho fa, ja, no estic dient això. Estic dient que jo cuino molt i que m'agrada molt fer-ho, sí. Però avui t'has menjat uns espaguetis bullits. No, la salsa bolognesa l'he fet jo. Ah, joder, vale, perdó, Su. La teva salsa d'on era? La que t'has Era fotut dels d'un pot espaguetis? que he obert, no? Però a vegades treballen bé, la gent. Vull dir, heu obert un pot de tomata. Joder, a les cuines es fa, no? També s'obren pots. Sí. Seguim, aviam. Més preguntes, Andrea. Hi ha moments de la teva vida on no pares per casa perquè estàs, per exemple, ara de gira, furgoneta, amunt i avall, molts festivals. Gaudeixes també de la part del menjar? Tu mires? Ara sé que anirem a aquesta població, vaig a mirar quins restaurants hi ha, m'ho vaig a currar una mica. Sí, som una mica friquis amb la banda i ens agrada molt anar, o sigui, no perquè digui això vol dir que siguin cars els llocs, Clar. però sí que sabem com a quins llocs de carretera està guai, un menú típic de camioner, però que està boníssim, o sigui, hi ha llocs que molen moltíssim. Com més lluny de Catalunya, millor, en alguns casos, o sigui, cap als Monegros i tal, hi ha llocs bastant guais i pel sud, com cap a València i tal, també mola molt, però a Catalunya costa trobar un menú de carretera que moli. Molta àrea de servei, molt sàndwich molta àrea de plastificat. servei. I tot com que ja ve precuinat i no està tan bo. Però sí, o sigui, a mi m'agrada menjar bé, el que passa que evidentment els camerinos i tot... Què? Explica'm coses del camerinos, va. Home, doncs sopar calent és una proesa, o sigui, és complicat. Però què és, les postguerra estem o què està? Què vols dir que és una Bueno, proesa? no sé la gent de primera línia, però en el meu cas, sopar calent no Què sol sopes? passar. Què sopes en un... A veure, perquè aquí hem tingut cantants. Tu menys sopes abans o després de l'actuació? Després. Tothom, Sí, és que abans pujava com amb la panxa plena, és com algo... Ja. I després quan baixes, què sopes? O sigui, jo devoraria el Clar. que hi hagués, però... Què us posa? És que depèn, o sigui, pots demanar coses en concret i Com d'estrellita? Bueno, com d'uns mínims, no? Perquè no et donin un entrepà de xòpet i... Què demanes d'estrellita? Solem demanar que hi hagi com truita de patates, alguna així, no? I embotits variats, el que passa que a vegades no ho compleixen. Si no, et solen posar xutxes, fruita... Xutxes? Sí, a vegades posen com sopar variat, i sopar variat són 4 entrepanets minúsculs que giro amb una banda, que són uns quants, i som de menjar.
I llavors pues, a vegades costa, però Té sí. pinta d'humus, no? També moltes coses per sucar. Correcte, humus, guacamole d'aquest xungo de supermercat, patates... O sigui, quan el lloc mola... Obrir Exacte, bosses. S'han obert bosses. Mola aquí. quan són festivals que de cop tenen food trucks i et diuen et donem tiquets de food truck i et pots apanyar, que això és increïble. Però llavors vés a fer tu la cua, o sigui, el teu road manager a fer la cua del food truck després de tocar, que és una mica... Ah, et fan fer la cua? Home, clar. Però baralleu una mica, això Sí, a mi també. no, però la persona que m'ha de portar el sopar sí, clar Però que... baralleu xutxes, ha dit? Hòstia, estem molt cutres, Això a Catalunya o a Espanya? Amb dos. Amb dos? Sí. I saps d'algú d'una banda que tu sàpigues que s'ho curren més amb aquell, que siguis tu amic, que diguis jo me'n vaig al backstage d'aquests perquè... O sigui, jo no hi he anat mai, però sé que els amics de les Arts demanen sopar calent. I jo recordo... Com si fos... Ja. Algú boig. Recordo un festival amb ells que els hi van portar com safates calentes i jo al principi de la meva carrera hi pensava, ostres, quina sort, ens soparan calentets, saps? Clar. I no és. Jo sé d'una banda del les mans amb Primavera... un bidó, no, pràcticament. Jo sé d'una banda del Primavera Sound Què? que demanava que fessin poder fer una barbacoa, com allà fora. Però gent ja molt... Eren argentins, els hi escau molt els argentins de cop, no? Un No, però assado. t'agradava fer la seva pròpia Però tu has barbacoa. intentat demanar o ets tan catalana que et fa cosa demanar les coses? No, tenim uns requisits, però en general el que et posen al camarí és això, i si no el que solem fer és anar a sopar a algun lloc, que també està bé. Sí, però entaular-se a vegades fa mandres. El festival on millor has menjat, allò que recordis, uah, aquest festival. Un festival que ja no es fa, que es diu Clownia, es deia Clownia. El festival de Charango era un lloc perquè hi havia un bufet lliure que durava com tota la nit. I tenies gent allà, o sigui, l'hora que volguessis de la nit tenies menjar i era increïble. Clownia. Per alguna cosa va tancar, devien pensar, Clar, no estan en les Sí. idees. Ja no existeixen els Charango, no? I jo crec que no. Ja no. No tinc informació privilegiada. De com un titular aquí, no, No torna. no sabia. Ets amiga de moltíssima gent de la indústria musical. A casa de qui has menjat millor? Que bona. Ostres, quina bona pregunta. És que és l'Andrea, L'Arnau Aivé cuina molt bé. I Bateria de es cuida molt l'Arnau. Sí, jo crec que és el primer que se m'ha acudit. Què te va fer? És que m'he endenyat moltes vegades, però cuina bé, és com un tio que compra menjar com d'ecològic i aquestes coses com que estan bones i... Bueno, ara té temps, no? Està treballant molt, és productor també l'Arnau, i treballa moltíssim. Treballen per altra gent, són Sí. bonics que no s'aturen mai. No m'estigueu explicant les coses com si fos tonto, Per favor. Escolta'm, va, anem a fer el tastet a la Su. El tastet. Començo jo. Su, què menges quan tens ansietat? Algú dolç, alguna guarrada dolça, xocolata. Que bo. Xocolata algun tipus concret? M'agrada molt la xocolata blanca, sé que no està bé perquè no és xocolata, però bastant addictiva. Endavant. Sí. Quan tens ansietat, no estàs. El que Si pillis. la xocolata blanca Correcte. és xocolata o no, Correcte. endavant. Sí. Restaurant al que no tornaràs mai més. Algun lloc d'aquests de camioners de carretera xungo que dius que heu de pagar 15 euros i això és porc perquè m'ho estan dient, però podria ser rata o gos o qualsevol animal estrany. Sí. Aquesta m'encanta. Quan esmorzes, Vale? digue'm que algun dia esmorzes, perquè aquesta pregunta ja no té sentit, si no. A vegades esmorzat. Vale. Com el que ha anat a Montserrat, algun dia. Algun dia. Va passar. Quan esmorzes o el dia que recordes haver esmorzat, potser fa 15 anys, esmorzes al sofà dret o a la cuina... O sigui, espera't, no, he fet malament la pregunta, és evident. Esmorzes al sofà, dreta a la cuina o t'entaules? Jo visc a un pis de 34 metres quadrats, llavors diguem que tot és el mateix espai. Vale? Val. Allí. Llavors no hi ha molta diferència, però acostumo a menjar a la taula. A la taula. Sí, però que està a Tauleta. 1 metre del llit i a 1 metre de la cuina. Vull dir que està... Sí. O sigui, he sigut molt sincera. Al mateix espai. fins i tot massa. Mira, el problema de la vivenda a Barcelona ens ha portat això, que la gent no sàpiga ni on esmorza. Bueno, pots fer de tot esmorzant, arribes a tot el pis. Quin plat tries segur quan el veus a la carta del restaurant? En el cas de l'Andreu són els macarrons, per si a algú li interessa. Les Gildes. Mira-la. Hauria d'haver Segur. estat a l'episodi anterior. Molt bé, vam fer una Segur. episodi de Hildes. Sí. Sí, o sigui, m'obsessionen i ara en soc molt de fer-ne a casa. Ah, sí? Sí, molt. I com amb formatges queden molt bé, Sí. formatges blaus queden molt bé també. Sí, estic molt friqui amb les Gildes. Pues potser sí que saps cuinar, I que tens gust. A veure, obrir coses i ficar-les en un pal... T'ho anava a dir, tu i jo a Quantes partir vegades d'ara... has fet això, tu? Mai, Vale, però perquè anava a dir que tens potser interès. podria ser un plat que podríem fer tu i jo a partir d'ara. Molt bé. Portem unes gildes. Gràcies, segur que no. Plat de la gastronomia catalana que t'agrada més? Ostres,
És que sóc molt d'Escudella, jo és molt típic, Molt bé, no, joder. Molt d'Escudella i Cardoia. Sí. Aviam, sé que ha vingut un xef que ha estat molt a la cuina asiàtica, però podem ja parar que hi hagin més ramens que escudelles? No hi ha llocs a Barcelona on menjar bones escudelles, Home, a no sé que que sigui està. Nadal. O sigui, podem obrir un restaurant. A Madrid hi ha 1000 llocs on fer cocidos. Podem començar a fer llocs on es facin escudelles tot l'any Sí. a Catalunya? I el Terra d'Escudella va tancar RIP. Però si la gent Ah, no no hi com. va, si la gent Ja, va al ramen en ja. lloc d'anar a l'escudella, doncs tanca la gent de Jo em l'escudella. demanaria l'escudella de delivery, per exemple, un dia de ressaca. Seria increïble que t'arribem tot allà, com el les pilotetes, ramen, les no? pilotetes que caminin soles. és que- Seria molt bo. Aliment que no suportis. He de dir que m'agrada bastant tot. Però, No hi ha però. No sé si no he provat mai els insectes, per exemple, o alguna muda així. Bueno, mira, els pous de porc no em fascinen. no et fascina? No, la gelatinola aquesta no m'agrada molt. Les postres preferides? Últimament, és que sóc una bàsica, però estic molt obsessionada amb qualsevol cosa que porti festucs. Hosti, doncs aquí... El d'aquí que vam de provar. Sí, el un. vaig provar ahir. Fa el pastís de formatge d'Osona amb festucs. El vaig provar ahir, és increïble. Espectacular, Sí, no, molt bé, eh? Espectacular. Sí. Molt bé, molt bé. Sí. Quin plat has intentat cuinar i no t'acaba de sortir mai? La reposteria en general no és la meva cosa. O sigui, no sé si és que no controlo temperatures, s'ha de ser molt exacte. Jo sóc molt d'improvisar i anar ficant coses i allà no es pot improvisar. perquè La va meva dins. mare, quan jo era petit, volia fer pastissos i em va mentir tota la meva infantesa dient-me que el forn no era per fer pastissos. El forn que A hi casa havia meva també es deia. Ah, sí? Sí que no funciona aquest forn. No, aquest va forn no, bé. per fer pastissos aquest forn no va. I jo anava a qualsevol altra casa i tots els forns podien fer pastissos. Sí. Ara, el de casa meva, No va bé. la meva mare m'ha dit no, aquest no, només escalfa pizzas, això. Valent. Sí. I gratina formatge. Sí. Però per què t'ho menteixen els pares? És acollonant. Però bé, això serà un altre podcast un dia que farem. Plat que hagis avorrit. O aliment. El pollastre a la planxa. Sí. Sí. És que és Jo trist, també he passat per aquesta És època. molt llàgrimes, trist. Sí, hi ha llàgrimes, quan el cuines. Però et soluciona un Et dia. soluciona, però ja és soluciona, com però ja- clar. Però és tristesa pura, Sí, pena. Que sí? Molta pena. És que el veus allà i el tiraria a les escombraries. Si no el fas bé, sec. No. Última pregunta. Últim plat abans de morir, allò que dius ara, per exemple, has fet un delicte, pensaria quin delicte has fet, però estàs al corredor de la mort, et queda un àpat per fer, et matarem. Què tries? Algú calent? Sí. Els llibrets, mira, els llibrets de llom de la meva àvia. Molt bé. O sigui, que jo els he provat de fer, però és que com els de l'àvia no n'hi ha ninguns. Mai. I crec que això és un menjar confortable, no? Allò com algo que menjaries sempre i que sempre et sentarà. Aquests gruixuts que fan molta muntanya, Que eh? de seguida que Gruixudets. talles ja es fon el formatget allà, boníssim. Com les àvies, que clar. Clar. Anem a provar realment si sap cuinar o no. Arriba l'hora de veritat. Sí. Suposadament et caiem bé, que ja ho sabem per què et caiem bé. Som amics, t'avisem amb temps i diem, venim l'Andreu i jo amb unes estelladam 24. 24, eh? 24, perquè jo crec que a les 5 necessitarem xerrar una bona estona. Som 3, abans. 24 està bé, sí. 8 per cap, eh? Sí, està perfecte. Què ens cuinaries? A casa? A casa. T'hem avisat, has pogut anar a mercat o al súper, on vagis... Vale. O sigui, crec que se'm dona molt bé un plat molt típic, que és el pollastre a la catalana, Carai! que és molt fàcil, és Com posar el fas, coses en una olla i després primer marques el pollastre, Sí. llavors li poses la ceba, el tomàquet, deixes que faci xup-xup allò com un rato llarg, fluix, mentre tens remullant les prunes, no?, i els orejones. O sigui, Veus? pollastre a la Veus? catalana tota la Sabia. vida, no? O sigui, com menjar de la via de sempre. Però és que aquí La picada, molts no? en responen obriré un pernil salat, saps? Però per picar sí, no? O sigui, com jo m'ho correria. A mi m'agrada molt cuinar per gent, hildes, Sí? ens faria Sí, hildes. unes hildes, algun tartat de salmó també. Aquest Que tipus. bé. Sí. I de postres? Els aniríem a comprar. els compraríem, sí. Tens pastisseria de referència o no? Mira, visc molt a prop d'un lloc que es diu Oriol Carrió, que està al carrer Bailén, que és un lloc que fan un croissant de festucs que de veritat per mi... O sigui, mira, abans que deies de És ressaca... Bailén amunt, oi? Bailén amunt, sí, a amb Còrsega. Travessera. No, més a a dalt de Travessera. Còrsega. Com es diu, sempre. Oriol? Oriol Carrió. Crec que en tenen dos, però n'hi ha una a Còrsega que està molt a prop d'on visc jo, i un croissant de festucs que, o sigui, et cauen les llàgrimes al terra, de veritat, eh? S'ha- Ja he vist la foto. Sí, que no sé com dir-ho, Verge. no sé com dir-ho i si estareu vosaltres amb mi. Crec que d'aquí 2 anys estarem farts dels festucs. Bueno, sí, Segurament. Andreu. Vam Crec començar la cullerada parlant de la truita de patates. És que t'ho Sí, recordo però crec que o no? els És que mira ara, i ara És el nou xup-xitón. aguacat, eh? És que anava a dir, va passar amb l'alvocat molt fort, va passar fortíssim. No, aguacate, Bueno. aguacate, no volia dir-ho. És fortíssim. És fort, sí. Fortíssim. I lo de les hildes ens ho menjarem amb patates Ah, també, hildes entre, també. quan ens comencin a fer, no sé,
No, lo de les Un Hildes... sortidor de Hildes per 14 euros ens posarem a plorar. Bueno, ja les venen fetes a un supermercat d'un valencià que no enumerarem i les venen com 3 Hildes per 8 euros o una cosa així, o 9 euros. I estan fastigoses, aquelles no. Tot el que hem dit aquí a la cullerada, després ho diem. O sigui que Sí. alguna El culpa festuc ja tindrem. us agradarà d'aquí 2 anys. Jo ja us aviso, vale? Pastís de formatge ja no sé com us agrada. Llavors, digue'm algun restaurant de Barcelona que t'agradi anar. Va, que així fem una miqueta. Jo me puc ampliar la meva llista. Mira, l'altre dia vaig anar a un, que crec que és bastant nou, a més, que es diu Achar Bar, és A-C-H-A-A-R Bar, que és un restaurant... Bueno, el naming ja... El naming complicat. Achar. L'he trobat. Està a Poble Pere Nou. Quart, sí. I era, o sigui, em va agradar molt perquè és un restaurant hindú, però que tenen una carta de vins molt extensa. Que són una família hindú molt maca, que parlen en anglès. Pot ser, Són perfectament. aquests? Boníssim, com Sí? o sigui, menjar hindú, lo típic, Sí. o sigui, hi ha lo típic, però també hi ha uns entrants molt d'experimentació i tal, i em van agradar moltíssim. Sí. I Algun crec més? que és nou, o sigui, que aneu-hi. Algun més? A Barcelona, a veure... El que sigui de les teves celebracions, tenim una bona notícia, acabo de treure un disc, acabo de tancar un concert que volia... M'agrada molt el Tiet, a Gràcia, al carrer Còrsega, que Tiet? és guai, també, el Tiet. Vale, el tiet. Si no, bueno, el Pepa també és Molt bé, el de Pepa. confiança. Però esteu apuntant al públic, heu d'apuntar. No, apunteu. El tiet és de carns, veig, una mica de tot. El Tiet és una mica de tot, és cuina catalana. Molt bé. I de fora, algun? Allò que diguis, mira, doncs aquest. De fora, a Catalunya, no em fotis anar... T'anava a dir Madrid, però clar... A Madrid no. No, a Si Madrid vas no. cada 2 per 3, Sí, vas un montó, és veritat. Si va de cada 2 per 3. Jo entrevisto, no... Mira, a Madrid hi ha un lloc que a mi m'encanta, que Ja. es diu Gota, que també és un bar a vins, però mola molt perquè fan una mantega que la fan ells. Hòstia. Ai, És que a mi m'agrada molt quan o sigui, la carta és curta perquè s'ho curren molt amb les petites coses, tio. I aquest lloc realment mola perquè és boníssim, el petit detall, el pa, tot ho fan ells allà. Última pregunta, algun restaurant que vulguis anar i encara no has anat? Que tinguis molt pendent. El disfrutar. jo també. Càmeres. Què vols? Anem-hi juntes, tia. La suyo. Fem el plan. Volem anar... Vol dir que us convidin? No, però que ens avancin a la llista. És que jo espero Hi ha una llista molt... Sí, Càmera. Què? No senyalis, que estem a l'educació. No, perquè després ens escolten i ens peguen bronques per coses que hem dit malament, però una cosa que diem bé, volem el disfrutar. Sí, la Su m'encantaria. i jo. Sí, no, i ningú més. No, perquè tu hi has anat. Tu hi has anat i tot Clar el que hi dia he anat. estàs. No, la meva mossegada preferida Tu hi has anat, és el caviar, no sé què. Tot el dia, el caviar. Pa xinès amb farcit de caviar. És que com que no hi he anat... Claro, ho sabem. Bueno. Jo, aquesta Pues mossegada... espavileu que el trauran de la carta. Tanquem ara el bloc Su, si et sembla. Su, pots seguir parlant, Pots parlar, eh? Si veus, Pots participar. que el xef s'equivoca amb alguna cosa, Sí, per què? doncs tu l'interromps. Puc dir una cosa? Pot dir una cosa. Ahir vaig estar al show cooking que va fer ell, justament. Ah. I el vaig estar veient cuinar. I vas aprendre coses? Estava boníssim el que em vas donar. El Ah, era un bol. show cooking amb demostrar... tast. Ah, molt bé. No, molt bé, molt bo, Molt bé. realment. Molt bé, doncs ara veiem si ho farà bé o no, eh? Passem al plat fort, Enric. El plat fort. Aviam, no he pogut encara anar al restaurant. No, ni jo. Quan vulgui, eh? Sí, home. Vale. Apunta això, Andrea. Quan vulgui. Agafes el teu cotxe El meu i em portes a cap Cambrils. I cap allà. Aviam, he anat a mirar la seva carta, hi ha 2 menús degustació, Sí. si no m'equivoco. Jo agraeixo molt això dels menús degustació i no Jo hi hagi també. carta, ja, pues, aquí hem pensat això, jo no he de pensar. Jo les coses divertides que no s'han de pensar, jo m'hi abraço. Llavors, m'ha cridat molt a mi l'atenció fricandó de galta de tonyina i trompeta de la mort. Toma, eh? La mare que et va parir. Sí, sí. Fiu. Què, això, com et va anar al cap aquí? Bueno, doncs, al final nosaltres treballem amb productes una mica rebuscadets, ja ho has vist a la carta. Llavors, tot el sud de Catalunya tenim bastanta tonyina, tenim tonyina xula, i em dóna la sensació de que tothom treballa només el llom i la ventresca, no? Tenim moltes parts de la tonyina que són una passada, i la galta de la tonyina es pot treballar com una galta de carn. Llavors, per què no fer una fricandó? Sí, sí. Brutal. Jo he vist Tu què? el menú. Espera, que tens un moment, El plat aquest està boníssim. Tens la boca plena de la tapa que... Mar i muntanya què és? està boníssim. Doncs Digues, té digues. un mar i muntanya de careta de porc, cocotxa de bacallà i salsa verda. No, lleuger no és.
Potser ens quedem estabornits aquí, però està boníssim. Aquest sí, és per esmorzar. Aquest és l'esmorzar bo, l'esmorzar de forquilla que ens agrada. Jo he vist a la carta, sípia amb mandonguilles dins sum, vol dir que has posat les mandonguilles dins el brioix de... Què dius? Unes guioses. Unes guioses fem. Però per què no ho ha fet ningú abans, això? Perquè quan ho he llegit he pensat, és que clar, és que estaven predestinades la mandonguilla i el dins sum a conèixer-se. Sí. Hòstia, anem per parts, si et sembla que tens moltes parts, tu, eh? Sí. Tens moltes parts, Sergi, ja te veig. Tu ara estàs al Hiu. Hiu? Si m'ho dir, per favor. Sí. Crec que no ho deu dir. No, dic, Hi ha gent que tothom s'equivoca, s'equivoca. no? Sí, Vale, tothom. És en tailandès, és normal. Vale. He llegit que els teus pares són metges. Sí, molt bé. Quan els hi dius, papes, vull ser cuiner, Sí. la reacció dels papes... Jo crec que ja em donaven una mica per perdut, saps? I ja va ser Hi ha molts la cuiners gota que es donen per perdut. Ja va ser la gota que va dir, bueno... A quina edat vas dir estic tan perdut que he de fer cuina? Doncs mira, la veritat és que ho tenia molt clar, i ho tenia molt clar des jove. La meva mare sempre diu que la meva primera creació culinària va ser als 8 anys, que vaig estar una setmana dient-li vull fer una truita d'ossets de goma. Ja va ser... Sí, vull fer una truita d'ossets de goma. I fins que no ho vaig aconseguir... No, També és una altra idea que trobo que... Creatiu, saps? Se diu molt. Ja creatiu de La mare li devien al pare dir... Ja em va dir... Fatal, eh? I sí, a part ho tenia molt clar, vaig acabar els estudis i vaig començar a estudiar cuina perquè tenia molt clar que era el que volia fer. Amb 16 anys ja estava estudiant cuina jo. 16 anys, eh? Sí. Ja t'imaginaves quin tipus de cuiner volies ser? O en aquell moment... Jo crec que per mi la cuina ha sigut la meva expressió creativa. O sigui, com en la música... Bueno, sempre he estat relacionat amb música, amb ball, ha sigut una que m'ha agradat molt, però ho he fet fatal. Llavors va ser el que vaig dir, hòstia, aquí em puc expressar creativament i doncs no està dolent. No està dolent, però Sí. on comences tu? O sigui, tu acabes els estudis Sí. i on comences a treballar? Doncs mira, vaig tenir... Durant els 5 anys que vaig estudiar vaig estar treballant a diferents perfils de restaurant, però sé que sona tòpic, no? Però a mi el canvi de xip que em va fer el cervell va ser el Bulli, evidentment. Al final era una casa en l'època que estava fora de tota norma i crec que va ser el que em va enamorar de la meva feina, no? De, hòstia, pots pintar fora de la línia aquí. I va sortir així. També era una persona inquieta, necessitava viatjar i els cuiners tenim la gran sort de que la nostra feina es pot fer a qualsevol part del món. Llavors era una oportunitat perfecta per viatjar. I vas anar a Tailàndia. I vaig anar a Tailàndia. Per què? Vull dir, no per... Doncs... Et surt l'oportunitat, vas tu allà amb un farcellet... Sí, me'n vaig anar per un any i m'hi vaig quedar 10. 10 anys. 10, sí. I vas ser cap de cuina d'un restaurant que, com es Que es diu? diu Gagan, sí. Molt important, allà? Sí, 3 anys seguits millor restaurant d'Àsia. Uau. Tu. Sí, Tu de cap de cuina? correcte. Sempre parlem de la cuina asiàtica, però no parlem dels mètodes a l'hora de cuinar, de com van de si hi ha una altra manera de treballar en els fogons. Molt guai, sí. Tot això et va sorprendre també com és, Sí, com es treballa. doncs... Bueno, Tailàndia reina una mica l'anarquia. És una mica... És així, no?, realment. Però realment el que em va sorprendre és el mètode de com es cuina i els gustos, no? Aquí nosaltres tenim una cosa molt maca, que és el sofregit, que arrodoneix els gustos a tots els plats. I el sud-est asiàtic és cuina de contrastos, molt àcid, molt dolç, molt amarg, molt salat, té puntals de gustos als plats. I crec que és una mica el hàndicap que tenim al nostre restaurant, a vegades, d'interpretar aquests puntals de gustos, transformar-los en un sofregit i portar-los a casa nostra, no?, una mica. La gent li costa d'entendre? Al principi sí. Ara, doncs,
accepten tot el que fem, venen clients que venen amb la ment molt oberta, però sí que al principi, sobretot a un poble com és Cambrils, que és molt tradicional, costava. Som un poble que és mariner, que tenim una herència gastronòmica molt important i bueno, doncs vam ser una mica els diferents. Ens vam sortir una mica de lo que és el nucli gastronòmic de Cambrils, que es concentra a la part del port. Volíem donar una mica de valor doncs, a la part del poble, que ja hi havia gastronomia molt bona, però volíem estar allà i ens han acceptat super, sí. Què et fa tornar de Tailàndia, si després d'aquests 10 anys? Doncs, uau, realment tinc ganes de fer alguna cosa jo. És una cosa teva. Sí, vull ara... Bueno, Gagan és un restaurant de cuina creativa índia, que és una cuina que a mi m'enamora. A part de Tailàndia, Índia és un país que m'apassiona, però al final sempre vols tornar a casa, vols expressar una mica doncs, la teva història en un plat. I vam decidir tornar. Quan dius vam decidir? La meva dona i jo. Sí. Sí, correcte. D'acord. Quan tornes obres un primer local, que no és el Hiu. Sí, aquí a Barcelona. Aquí a Barcelona. Sí. On està aquest local ara? Doncs és un restaurant que hi ha a l'Eixample Esquerre. Era un restaurant amb cocteleria. Però bueno, va arribar la pandèmia, al final doncs, era un restaurant amb què estàvem involucrats diversos socis i sempre et queda aquesta espina de, hosti, realment vull fer alguna cosa personal. Ja. I sense socis. Personal és sol. Sí. Sempre sol. Sí. Fa més por, però... Sí, però t'hi tires a la piscina. I vas tenir clar que no havia de ser Barcelona? Venia d'una ciutat d'11 milions de persones, em vaig posar en una de 3 i dius... m'agrada la vida de poble. Sí. M'agrada la vida de poble, Però també és una aposta, és el que deies, estàs portant alta cuina, deslocalitzant-la i portant uns gustos diferents perquè és una combinació de cuina asiàtica en un lloc que potser no estan acostumat. Era una aposta forta. Sí, ens preguntaven quan obríem i estàvem fent l'obra que si fèiem un restaurant de sushi, perquè és una cuina oberta. El típic. Sí, sushi, cocina asiàtica, no sushi. Vale. Bueno, és que encara ens costa a tots una mica això. Ara que parlem de la cuina asiàtica, tu per què creus que... O sigui, jo tinc la sensació que nosaltres aquí, en el Mediterrani, que tenim una gastronomia com molt bona i una història gastronòmica com de llarga durada, com pot ser que hagi calat tant la cuina asiàtica aquí i és això que comentàvem ara, com que hi ha més ràmens que escudelles? Si tens una explicació. A mi el terme cuina asiàtica no m'agrada gaire, perquè, clar, abarca de Turquia a Xina, llavors no és cuidado, no? Però sí que és un... Perdó. No, perdó. Però és que sí que al final diem cuina asiàtica, ens ve al cap cuina japonesa, no? I tenim molta connexió amb molts productes, amb molta cuina. La cuina hindú del sud de la Índia, per exemple, té molta connexió amb cuina espanyola i cuina portuguesa, perquè va ser colònia de Portugal. Llavors, et vas donant compte que hi ha nexes. Evidentment que no trobaràs una escudella tailandesa, però sí que pots trobar aquests punts d'unió. Quin consell t'hauria agradat que et donessin a l'hora d'obrir un projecte sol? Perquè tu dius, totes les estones repetint aquesta idea de l'objectiu era obrir una cosa per mi sol, però imagino que no deu haver estat un camí fàcil. Què t'hauria agradat que t'haguessin explicat des del principi? Ha fet un sospir de moltes coses. Bueno, nosaltres som... Jo en aquest cas soc cuiner. Llavors, la part del darrere, números, relacions... Relacions vol dir gestió d'equip? Sí. No, gestió d'equip no, perquè crec que és algo que a casa nostra ja és innat i que
tinc la gran sort de tenir un equip que és fantàstic, que això és el que em salva cada dia, però sí que tota la part que no es veu de l'operativa d'un restaurant és la que ens costa més els que a la vegada estem als fogons i has de fer aquesta feina. Has d'aprendre a separar, o sigui, jo tinc que... Fins que no vaig entendre que la meva feina no només era cuinar ara... Clar. Creativitat i Excels, no? Creativitat i Excels. Correcte. Part de l'equip està aquí a primera fila, que vol dir que les coses van bé, eh? Quan t'acompanya l'equip i venen a seguir, això és maco. Això està maco. He dit abans que tu tens només, o gràcies a Déu, 2 menús degustació. I una carta. Tens carta. Sí. No m'interessa. Llavors, hi ha... A mi tampoc. Que no? És raro la gent que fa un menú degustació. Treu la carta. No te la Jo veig que no he estat enlloc, però treu la carta. Tenim client repetidor, llavors també els estàs oferint més opcions. No treguis la carta. Hi ha el menú curt, és que sempre em fa gràcia el menú curt i el menú llarg. Quan vas a un restaurant d'aquests has de fer el menú llarg, oi? Nosaltres és un menú més tradicional, on no n'hi ha tanta fusió, i després un menú on ja és a per totes. Ja és, sí. A tu t'agrada fer el llarg? Sí. O sigui, el teu... Sempre. De lo que estàs com més orgullós, el que és el teu fill, com si diguéssim, és el menú llarg. Sí. Quins plats diries que són el top d'aquest menú? O sigui, allò que dius, uau, surts d'aquí... O sigui, la gent vull que surti d'aquí recordant aquest. Tots és impossible, perquè... Bueno, estàs un geni, però vull dir, allò que diguis, hòstia, que els vull sorprendre amb aquest plat i aquest. Doncs mira, 3. Vale. Apuntem. El primer aperitiu, que és amb el que comencem sempre el menú, que és una croqueta que tenim de pollastre, estil saté, super tailandès, però super d'aquí. No? Una croqueta de pollastre saté, que ja crec que és una mica el declaració d'intencions. Ui. Mira. Amb la micro a mano, com un artista. Sí. Després, m'agrada molt la fricandó, que has dit. M'agrada molt. Sí, és molt xulo. Que la diguis. Sí. I tenim la fricandó, o també el següent, que és un plat de llobarro, que utilitzem doncs tot l'animal. Es diu llobarro un ingredient perquè només porta llobarro aquell plat, no porta ni sal. Sí. És molt xulo perquè és molt conceptual també, però és molt divertit. Fem una salsa de llobarro que fem amb el cap, la cua i les espines del llobarro, després la part del llom i a sobre li ratllem els ous, que al restaurant curem, sequem, fumem... És molt xulo. Els ous? També. M'ha fet gràcia, eh? Com a nen petit que sóc, eh? Sí. Llavors és... Em passa bastant a les taules, quan ho explico. Hòstia, però que guapo. Sí, fortíssim, no posa ni sal. És molt xulo. I després, doncs, 2 postres que tenim. Un és la rosta de Santa Teresa, que la fa la Emma, que està aquí davant. Emma, molt bé. I després el gulab jamun, que és un postre hindú, que també el tenim al menú degustació. Uau. És fora anar a Cambrils i provar un postre hindú. M'agrada moltíssim aquesta idea. Per primer cop per anar al teu restaurant. Jo també. Vam portar a l'Andreu. Jo també. La Sus s'apunta al cotxe. Cada quan renoveu el menú? Tu ets d'aquests inquiets de dir està funcionant tot massa bé, hem de canviar això ràpid. Sí. Ja tens pinta. Sí. Cambrils tenim la gran sort de que al ser un poble supergastronòmic tenim moltes jornades gastronòmiques. Si no és el mes del romesco, és el mes dels calçots, de l'alcatxofa, de qualsevol, de la galera. Llavors, això a nosaltres ens esforça ja a canviar el menú tradicional, que és el que tenim, el que és una miqueta més curt, i el menú degustació llarg el canviem 3 cops a l'any. Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. No tots els plats, però sí que variem bastants d'ells. Puc fer una última pregunta? Em pots dir, perquè a mi m'agrada molt ampliar, com he dit, la meva llista de restaurants. 3 restaurants de Barcelona que a tu t'agradin molt, sense dir-me el disfrutar, eh? Vale. 3 restaurants. Uau. Disfrutar, sí, sempre. Sí. 3. El Cañete. Ui, costa tant trobar la taula al Cañete. És que... Et costa molt tot.
No, però és que últimament a Barcelona tothom vol anar a tot arreu. Escolta, Sí. no és culpa meva, el Canyete està tot el dia a tope. La Granja Helena. Una altra, Sí. què tal? Zona franca, no? Sí, si vas al Lidl va molt bé. En esmorzar. Zona franca, I- per tant, Granja Helena, Bar Canyete... I el Montbar. Oh, que bé. Ah, molt bé. Els tenia tots apuntats ja. Bueno, és que, jolín, el Bon Bar em sembla... Sí, jo hi vaig treballar. Pues em sembla dels millors restaurants de Barcelona. Sí, és molt xulo. Però dels millors. Una salutació a l'Ivan. Una salutació a l'Ivan. T'ha quedat alguna cosa per dir? Allò que diguis, hòstia, ara quan tornis cap a Cambrils, m'hagués agradat dir... No, que estic molt content d'estar aquí. Sí? Sí, Quants plats has fet de mar i muntanya en aquests 2 dies? Doncs en portem bastants. Tipus quants? Tipus portem- més de 100, 200, Sí, 300, i tant, sí, 500? sí. Què és això, la llotja, de cop? Estem sobre els 600, més o menys. 600? Sí. 600 mar i muntanya. Ara us els deixaré Per què no has de provar. regar els ous? No, bueno. Sí, no. Per què no? Que provi la gent. Que el provi la gent? Sí, el de bon plat, no passa res, ara els hi deixaré provar. Bueno, em sembla una mica raro que del plat... Bueno, és igual. Bueno, És que és veritat, ara sembla aquí... bueno jo faré el que vulgui. No, que no volem, no, que m'agàstic. Us ho deixem aquí. Una cullera per tots. És tan antipàtic. Una cullera per tots. Doncs ja està, tanquem. Anem a veure avui què ens porta la Marta amb els seus vins. Vi a taula. Marta, està vinguent ja l'època que em foto vi blanc Sí. cada dia, pràcticament, Doncs mira, jo avui et porto còctels, però en vi negre, vale? Porto una selecció de còctels, perquè saps què passa? Que a vegades... No, jo sempre ja entro al titular del tema. Normalment passa que a l'estiu no fa molta caloreta, sí que ens ve de gust molt beure vi blanc, el cava, vi rosat, etc. Però clar, amb el negre també podem jugar a fer còctels, no? Que és una cosa que a mi m'agrada reivindicar. Ja sabem que per gaudir d'una copa de vi, un bon vi, doncs necessitem la copa, la temperatura correcta, etc. Però també hi han d'haver-hi altres moments de consum. Jo sóc molt defensora dels còctels, de fet vaig fer una sèrie que es diu 100 maneres de beure vi i agrada molt, és molt divertit. És que et donen... 100 maneres de beure Sí, vi? vaig per la número 24. Hòstia, de feina, Sí, n'hi ha de molt guais i tot i que és... Potser hi ha gent del sector que no hi està d'acord, no? Sí que és veritat que es fotin. No, perquè s'ha d'obrir una miqueta tots aquests moments de consum, no? Deixi de seguir. Que a més amb el vi obert, Exacte. això de no cuinem, no, es reaprofitem, fem còctels. Clar, exacte, i també hi ha vins cuinem. d'entrada, no? Vins senzills, joves, correctes, sisplau, sí que no fa falta que agafar el vi més barat del supermercat, però sí que un vi negre jove senzill ens pot donar molt de joc. Llavors us porto 5 receptes de còctels, vale? Molt fàcils i molt divertides. Sí, Primer de les notes tot, del mòbil obertes, eh? Oh, ja. Primer còctel. Som-hi. la mimosa és el típic còctel que es fa amb suc de taronja i cava. Sí. Doncs farem mimosa de vi negre. Vale? Agafeu un got i poseu molt de gel, sobretot no escatimeu amb el gel, que si no es fa i queda aquella aigüeta rara de mantenir el fred. Llavors, agafem el got, posem més o menys la meitat de suc de taronja, que hi podeu posar una mica de sucre si us agraden així més dolcets, rodanxa de taronja, una mica d'aigua amb gas i ho acabeu d'omplir amb vi negre. Llavors mola molt perquè queda el taronja i el del vi negre separat. Si ho tires amb compte, queda separat, vale? Queda molt guai. Llavors decoreu amb una branqueta de menta, una pajarita d'aquelles... Ai, una pajarita, una sombrilla d'aquestes de... Pajarita, Marta, si tu vols ficar una pajarita... Quan ja s'ha begut 3 d'aquests, posem una pajarita. El que vulgueu, queda molt resultón, està molt bo, després el remeneu i entra molt bé. Llavors, mojito de vi negre. Molt fort aquest. Ferran Adrià dels còctels, ara? Has vist? Mira, agafeu, la metodologia és la mateixa que d'un mojito, no? Amb un got també unes fulles de menta, uns trossets de llimona, sucre, xafem una miqueta i afegim una mica de rom blanc, vale? I aquí hi posarem una mica d'Sprite o 7-Up i també ho acabarem amb vi negre. També farem aquest joc dels dos colors. Queda guapíssim i està Tu ho estem fent per molt bo. l'estètica, no només per l'estètica. I el gust també, Andrea, el gust també està molt bo. Tercer còctel. Tercer còctel, tinto de verano, negre d'estiu. No? Aquest és un clàssic. Sí que a molts llocs el venen ja preparat, però val la pena que te'l facis tu, així controles una mica la qualitat del vi que hi poses i tal. Llavors és molt fàcil, és també ve de gel, meitat refresc de llimona, meitat vi negre. I aquí, si voleu, hi podeu afegir un toque de vermut,
vermut negre, que li dona un toc final molt xulo i ho decoreu doncs, amb llimona, taronja, fruita que tingueu a casa. Llavors, ara dos que potser són una mica més polèmics, més així controvertits, però que estan molt bons també. Primer de tot. No li tireu coses, vale? Batut, un batut de vi negre. Com? M'interessa. Mira, molt fort. Bueno, Marta. T'agafes un got d'aquests de triturar i poses 200 grams de gelat de fruits vermells i 100 mil·lilitres de vi negre. Remenes, tritures bé, a més et queda el batut de color roseta, molt xulo, ho poses en una copa i després ho acabes amb nata muntada. Oh, nena. Una canyeta, uah. Pensava que anava a posar iogurt, imagina't, però bé. No, aquest sí que crea controvèrsia, perquè gelat, vi negre, no sé què... La nata potser... La nata és... Bueno, ja que si juguem a tot, no? Dia d'aniversari que anaves fiquent coses, Coca-Cola. No. Al tovalló hi ficaves. Tu tastau. Vale, Proveu de fer. Gelat de fruits vermells, hem dit. Sí, gelat de fruits vermells d'aquells, pot ser sorbet o amb nata, el que vulgueu. Això colaré jo a la següent O festa. el de festucs també fica-hi un dia. No, de festucs potser no quedaria bé, eh? Calla. I l'últim, granissat de vi negre i maduixes. Vale? Aquí, el més polèmic pot ser congelar el vi, però si us a sobre un vi, un colillo de vi que no us el voleu acabar abans de llançar-lo o beure'l per beure, doncs el que feu és el guardeu en uns glaçons, feu glaçons, els guardeu al congelador. Llavors, ara que hi ha la temporada maduixes al Maresme, agafeu aquestes maduixes, també les congeleu. Quan ho tingueu tot congelat, part, vale? O sigui, més o menys quantitats iguals, o 3 parts de vi negre, 2 de maduixa, podeu jugar una mica segons si el voleu més carregat o menys. Piqueu bé, uai, es queda granissat total, molt bo, molt bo. I si voleu versió de vi blanc, que tu deies que vi blanc tal, podeu fer vi blanc amb préssec. Molt bo. Molt guai, molt divertit. Això ho feu amb una trobada amb els amics, així, o tu sol, també, a la terrasseta. No és trist. El còctel sigui més divertit que la teva vida. Ja, potser sí. Potser millor amb els amics, amb la família o qui vulgueu. Però heu de fer. Vull fotos. Si feu, m'envieu fotos. Sí, em queda bé, sí. Sí, et quedarà bé. Queda molt malament tot. No, ja veuràs. Batut i granissat no hi ha marge d'error. Vale, bueno, ja t'ho dic. Ja ho diràs. Potser et sorprèn. Moltes gràcies, Marta. Això és tot. Passem a la part final del programa, va. Cultura pop. Bueno, Andrea, ja estem. Avui hem de fer-ho més curt. És versió més curta, no tenim ni cultura. Té un mai espai per la cultura. Mai, bueno. Moc. El mes que ve encara fem programa, eh? Sí, encara fem programa, guardarem la part de la cultura i de la propina pel final. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a la SUS, sisplau, escolteu el seu últim disc Material Sensible, seguiu-la per tots els festivals, aneu sisplau a Cambrils a veure el Hiu, vull bé? Hiu, com una mica aspirant. S'ha de fer així. I tots els còctels que ens ha ensenyat la Marta. Moltíssimes gràcies per venir, per acompanyar-nos, gràcies a l'antiga fàbrica Estrella d'Am per acollir-nos i al Time Out Fest. Xulíssim. Hem estat la mar de bé. Xulíssim. Bueno, jo ara us deixaré provar això, no patiu. Veureu ara. Un aplaudiment, sisplau, per la So, per en Sergi, per l'Enric. Pel nostre Enric, que ha vingut fins aquí. També. Ens veiem el mes que ve, que ja serem juliol, eh? Buah. Ja serem juliol, s'està acabant l'any, nois. Ens veiem. Adéu-siau, cuideu-vos. La Cullerada, el podcast gastronòmic de Time Out que surt el primer dimecres de cada mes. Tota la cultura i l'oci de Barcelona en una web per sucar i pa. timeout.cat